pacte. Finalment s'aprova l'hora de tenir els marcs la relació de llocs de treball de l'Ajuntament de Tarragona. I tot i que avui és la senyora Ivana Martínez que s'hi podrà posar la medalla d'aquesta fita, sense cap mena de dubte és el senyor Pau Pérez que és el responsable, ara no hi és, fins gairebé el dia d'avui de les relacions laborals de l'Ajuntament de Tarragona. Felicitats. Ara bé, cap relació de llocs de treball, i menys quan aquesta encara no està aprovada, pot justificar la pujada a dit de 80 als càrrecs i 4 intermitjos a la categoria que els tocaria, i l'exclusió de la resta de la plantilla, la gent de base, l'absoluta majoria, els imprescindibles sense els quals aquest Ajuntament, com qualsevol altre, no funcionaria, perquè tots que estem aquí al plenari com a regidors i regidores plegarem, marxarem, però els treballadors i treballadores hi continuaran sent. Per això no ens venguin sopars de duros ni a nosaltres, ni a les treballadores i treballadors de l'Ajuntament, ni a la ciutat de Tarragona que ara ens està escoltant. Una relació de llocs de treball és el document que inclou tots els llocs de treball ocupats i vacants del personal funcionari laboral i eventual de l'administració. En aquesta relació consten, entre altres informacions, denominació, característiques essencials dels llocs i requisits per ocupar-les. I totes les administracions, com totes les empreses, han de tenir una, més si l'administració té al voltant de 1.000 treballadors i treballadores. Per això, aquesta proposta és una presa de pèl a tota la ciutadania de Tarragona, però ho és més encara a l'absoluta majoria de la plantilla de l'Ajuntament, a la base d'aquesta institució. Per tant, votarem que no a aquesta modificació si s'arriba a votar i explicarem tants cops com faci falta que això que estan fent vostès avui és un joc de trileros professionals i que és obra, evidentment, del senyor Pau Pérez amb l'assessorament tècnic del futur director de serveis centrals. Volem relació de llocs de treball, no perquè sigui un caprici, sinó perquè és l'únic element que impedirà que mani qui mani pugui fer ús del DIC per triar i decidir qui guanya més i qui menys, qui té un càrrec i qui un altre. En democràcia, fins i tot a la burgesa que no estem ara, passar-se 35 anys sense relacions de treball és més que preocupant. Volem que les relacions de treball sigui allò que porti a la modificació de la plantilla, com es fa tot arreu, a restablir-la i a establir-la en funció de les necessitats de les àrees corresponents i de tots els tarragonins i tarragonines, en funció de les feines desenvolupades per tots els treballadors i les treballadores de l'Ajuntament. No només els caps de secció, caps de departament, caps de serveis, molts caps per a tants barrets i cap ni un per a tota aquella gent que precisament no porta barret. Els demanem que retirin aquesta modificació i tinguin per una vegada una mica de decència veient que l'absoluta majoria sindical hi està en contra i fora d'aquest plenari l'absoluta majoria de la gent d'aquesta ciutat hi està en contra. Fem les coses bé per una vegada i allò que vingui després d'això que tenim ara tindrà segurament molta més netedat.